la biblioteca, Collserola Josep Miracle. És l'única biblioteca de dins de la ciutat de Barcelona que està dins d'un parc natural. Amb això ja dona unes connotacions especials a què és el que veiem i què és el que hi podem fer aquí. Es va inaugurar l'any 2002 i està al districte de Sarrià-Sant Gervasi, a la part alta de Barcelona, i és la part de muntanya. La biblioteca té tota una façana que és una vidriera que dona al bosc. D'altra banda, també el 2008 vam poder aconseguir un segell de qualitat ambiental amb el que ens va obrir també possibilitats al voltant de treballar temes en relació al canvi climàtic, bueno, la natura, etc. La biblioteca, doncs, per ser el que té és una col·lecció de llibres i documents al voltant d'aquest tema. Per fer difusió i difondre tot aquest fons, el que fem són activitats al voltant, des de contes infantils a clubs de lectura, itineraris al voltant de tota la temàtica, des de l'energia, la natura, conscienciació mediambiental, canvi climàtic, etc, etc. El Festival de Literatura va néixer això, de veure la necessitat i les possibilitats que tenia en relació a la temàtica. Poder convidar a diversos autors, tant nacionals com internacionals, tant d'adult com d'infantil, que ens donguessin la seva perspectiva de com estava el món en aquests dies. La primera relació que vaig tenir és que vaig estudiar a la UOL, no? Que era una universitat a distància, llavors la feia servir molt de, no? De venir a estudiar a un lloc que permetia, doncs, concentrar-te i tal, perquè estava en un entorn privilegiat. I llavors la cosa, jo crec que es va intensificar una mica més la relació aquesta quan vaig tenir el Peque, l'Inso, té 6 anys, que llavors, doncs, se'ns ha permès, doncs, poder no, apostar-nos al tema entorn i també ell content, no? Vull dir que s'ho passa bé, disfruta i molt interessant. Biblio, llavors, aquest és el servei estrella que ara ens està portant moltes alegries. A veure, el préstec de llavors és, com pot ser un llibre, doncs prestem llavors autòctones i del territori. A més, aquests usuaris es comprometen a reproduir-les i a tornar-les a la biblioteca per a altres usuaris. Llavors, clar, és un projecte circular molt interessant en el que crees comunitat, crees xarxa, inclous altres persones que potser no s'acostarien a la biblioteca. Venia a collir les llavors i quan feien, doncs, almenys cursos concrets de, doncs, com tornar a replantar o el tema del rec, vull dir, era com una prova-error de dir, vale, doncs m'ho expliquen, arribes a casa, ho plantes, proves, veus que tenen sols o que no, tornes, té una dinàmica molt bonica col·lectiva, perquè dintre d'aquell grup també vam crear com un nexe bonic, no?, a nivell barri. Poder tenir un hortet a casa, saber plantar, a part dels nens, vull dir, és una visió que el col·le tampoc hi arriba, no?, i per tant és algo complementari que, havent una biblioteca, doncs, que ho ofereix, jo crec que, sí, sí, aconsello a tothom que ens passi. Estem en un moment molt oportú per treballar tots aquests temes, oportú i necessari. És molt necessari que ho abordem des de molts àmbits i l'àmbit bibliotecari té moltes possibilitats per poder treballar i per arribar a molts públics que potser d'altra banda no hi arribarien. I alhora també a les biblioteques s'obren a altres maneres de fer. Ja no són llocs que per trobar llibres tan sols, no? Llavors em sembla fascinant.